Thank you.
Thank you.
Thank you.
les seves lluances, ens adrecem al nostre Pare del Cel per pregar no solament per les nostres necessitats, sinó també per les de tots els nens i nenes, homes i dones d'arreu i del món. A les següents pregàries respondrem: Pare, escolteu-nos. Perquè el Senyor il·lumina amb el nom de la fe tots els que viuen a la fosca de la lluança de la fe. Amén. Pare, escolteu-nos. Perquè Déu informi a tots els cristians amb el nom de l'esperança, digue'm que mai no descuidem-nos i visquin amb l'esperança certa que un dia podrà veure Déu cara a cara. Amén. Thank you.
nosaltres amb ajuda espiritual. Pregueu, germans, perquè aquest sacrifici meu i vostre sigui agradable a Déu, Pare omnipotent. Senyor, concedir-nos l'alegria inestimable que promet els misteris pasquals, que l'actualització continua de la nostra redempció es dediqui per a nosaltres causa de la nostra fe. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Moltes gràcies. Igualment, haver sopat, prengué el calç i, novament donant les gràcies, el passar als seus deixebles, tot dient: beneu i beveu-ne tots, que aquest és el calç de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, passada per vosaltres i per tots els homes, en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Per això, fer el memorial de la mort de
compariment. Feliços els convidats a la taula del Senyor. Senyor, que sortim i em perdonar. Thank you.
Teresa Marín Dinàs. Desiree Sánchez i Ruiz. Abel Capitán Llanes. Héctor Bravo y Leyes. José Luis Sánchez Rebón. Montserrat Ortiz López. Darko Bravo i Lenz. Cosimo Concilio i Urbano. Sabina Rocha i Lozano. Chantal Rubia i Múnera. Ismael Vega i Tri. Aleluya. Aleluya.
Thank you.